respirar. Fiu, fiu, ales d'aire antic juguen amb la llum. Una corda antiga vibra neix el món. Des de l'alba dels temps, quan el món era jove i els vents parlaven amb veu de tro i pluja nova, quan els primers humans jugaven sense por entre coves i sargantanes al sol del primer jorn, ja hi havia una mà astuta, un somriure viu a la vora humida del vell riu. Allà nasqueren, sense saber-ho encara, els pontius ni Saga Clara. Entre pedres, fang i llum matinal vivien senzills d'esperit natural, amb petxines, fusta i somnis al palmell. Miraven el sol com un déu antic i vell. El riu, el xiu-xiuejava històries d'origen, de peixos i ombres, de vida i camí. Sense pressa, en aquell racó tranquil, començava el destí d'un llinatge subtil. Un dia una mà oferí una petxina, lluïa el sol com una estrella marina. A canvi rebé un plat de sopa fumejant, i en aquell gest nasqué el primer pacte brillant. Els ulls es trobaren, el temps s'aturà, el riu veié i somrigué callar. Sense saber-ho, aquell simple intercanvi humà obrí les portes del demà. El vent duia secrets d'ambició i de sort, i el cor dels pontius bategava fort. Pontius del riu, fills de l'enginy i del canvi, de la mà que dona i mai no enganya. D'un gest nasqué un món, d'una idea, una història. Pontius del riu, mercaders de memòria. Oh, pontius del riu, oh, saviesa i destí.